Ofici solemne de Festa Major 2020 a l'Església Parroquial de Santa Eulàlia d'Esparreguera aquest diumenge, dia 12 de juliol del 2020. Un ofici presidit per mossèn Joan Ramon Bullit i Guas, rector d'Esparreguera, i ha comptat amb l'acompanyament musical de la Missa Catalana de l'enyorat mestre en Josep Borràs, sota la direcció del Juan Jurado. Thank you.
Senyor, vos ens il·lumineu de bon matí amb la vostra llum, perquè avancem pels camins que duen a la vida. Feu que escoltem la vostra paraula perquè doni fruit en nosaltres. Us demanem per Jesucrist, sembrador i llavor de vida, pels segles dels segles. Paraula del Senyor.
per obra de l'Esperit Sant i nascut de la Verge Maria. Ell, per complir la vostra voluntat i guanyar per a vos un poble sant, estengué els braços a la creu. Així destruïa la mort i ens feia conèixer la resurrecció. Per això, amb tots els sants, proclamem la vostra glòria tot dia. Thank you.
l'autor de la missa, amb el Josep Borràs, de ben segur. Els emplaço el proper 4 d'octubre. Hi ha un canvi. Havíem començat a dir que la missa en record, en homenatge del Josep, de mossèn Josep Borràs, la faríem el novembre. No, serà el 4 d'octubre. El 4 d'octubre, a la missa de les 8 del vespre, on segurament també tornarem a sentir la seva música, la seva missa, missa catalana. Germanes i germans, aneu-vos-en en pau.